per tal de millorar la distribució urbanística de la capital del Berguedà i impulsar el seu potencial com a centre referent de comerç, oci i cultura, el grup municipal de Junts per Berga ha presentat les primeres imatges de com es transformaria la ciutat amb el seu projecte per interconnectar els eixos viaris. El principal grup a l'oposició defensa aquesta proposta com la primera que permet visualitzar un canvi necessari per la ciutat per eliminar la separació entre la part est i l'oest. Aquesta proposta sorgeix de la falta de concreció en el com s'ha d'afrontar aquesta transformació, ja que és una qüestió que s'ha tractat en múltiples ocasions i fins i tot el pla de mobilitat en parla, però també en parlen altres projectes que ja va presentar la Diputació de Barcelona per l'Ajuntament de Berga, si no recordo, durant el mandat 2011-2015. El que fem amb aquesta proposta és concretar una mica més i posar imatges del que pensem que ja s'hauria d'haver fet. I això s'hauria d'haver fet precisament abans de fer el traspàs de la carretera de la Generalitat a l'Ajuntament de Berga, que des del nostre grup ja vam qualificar d'un mal negoci per la ciutat. Aleshores és quan, si hi hagués hagut projectes, haguessin pogut plantejar aquestes actuacions. El projecte es basa en tres grans eixos. A la plaça de la Creu s'hi prohibiria la circulació de vehicles, excepte el trànsit entre el passeig de la Pau i el carrer del Roser, per tal de crear un nou espai amable amb la ciutat. La segona gran àrea seria la Ronda Caral i Ronda Moreta, amb un únic sentit de circulació, previst d'entubir el pla de mobilitat per reduir el trànsit i alhora facilitar la connexió entre el carrer Major i la plaça de la Creu. Hi hauria continuïtat entre la plaça de les Fonts i la mateixa plaça de la Creu, mentre que el tram de la Canya es transformaria en un passeig amb zones d'arbres i bancs per vianants amb l'objectiu de connectar el carrer Major amb la Rasa dels Molins i la zona del Vall. Justament a la plaça Viladomat és on hi hauria la tercera gran actuació, amb l'enderroc de l'edifici del sindicat, guanyant una gran esplanada de plataforma única per connectar la Ronda Moreta, centre històric i zona comercial del Vall. Junts per Berga planteja un projecte per fases per facilitar-ne l'execució i fer assumible el finançament. Sobre el finançament, el que proposem es pot realitzar en fases i, per tant, entenem que es podria portar a terme si es planifica. El que és evident és que si no tenim projecte no podem demanar finançament enlloc perquè és la primera pregunta que ens faran, és la primera cosa que ens demanaran. I aquestes imatges pretenen, per tant, posar la primera pedra d'aquesta concreció, perquè tenir projecte per tirar endavant la ciutat és la primera cosa que hem de plantejar. El grup de Junts per Berga creu també possible l'entesa amb la resta de grups municipals per tirar endavant un projecte transformador del qual ja se n'havia parlat, però mai s'havia pogut visualitzar. Sobre si hem tractat aquesta qüestió amb la resta de grups, creiem que es tracta d'un consens gairebé unànime que cal replantejar aquestes connexions. Aquesta proposta concreta s'ha fet arribar aquesta setmana als portaveus i en algunes ocasions ja s'havia tractat la qüestió de manera una mica més informal. Al final, el que vol aquest plantejament que fem és trobar punts de contacte amb tots els grups i tirar endavant per fer efectius aquests canvis que són tan necessaris. Per tal de donar a conèixer el projecte a tota la ciutadania, el mateix grup municipal repartirà properament un butlletí informatiu amb tots els detalls de la proposta, vinculada no només a regenerar urbanísticament la ciutat, sinó també a impulsar la recuperació econòmica després del cop provocat per la pandèmia.